Història de Xixona al balcó, capítol 23. Una excursió per el Cabés de Santa Bàrbara. Avui, que és el primer dia que podem eixir al carrer, vos propose una xicoteta passejada per a posar en pràctica tot el que hem après en aquests vídeos. El primer que hem de fer és baixar al barri de la Sagrada Família i allí en la Redona, a mà esquerra, hi ha un caminer que puja al Cabés. En arribar al pòster de la llum es fijarem baix al riu, perquè és el punt on s'enjunten el barranc de la Font i el riu Coscó. I trobarem també el caminet per el que baixaven els ibers per a replegar aigua. Nosaltres continuem en el nostre camí cap a dalt. El seguim fins al final i arribarem a una zona bancalada de la vessant est, que és la zona on estava el poblat ibèric. Després retornarem uns 10 metres i a l'esquerra trobarem un caminet que serpentejant puja per la vessant oest. Arribarem fins al final, fins a la zona del Penya-segat, i a l'esquerra trobarem un xicotet ermitori en forma de fornícula de 2 metres d'alt per 1,5 metres d'ample, fet en maçoneria enllestida en cal. Quan pugem dalt del Cabés, anirem a l'esquerra, uns 40 metres, però amb molt de cura perquè és un poc perillós. I trobarem un segon ermitori, però aquest de forma rectangular i sols queda l'arrencament de lo que és la bòveda. Nosaltres continuarem per el caminet que puja cap a l'ermita i a dreta i a esquerra trobarem les cavelletes utilitzades per a fer el Via Crucis. En arribar a l'ermita ens fijarem en la façana de forma triangular d'època barroca, mirarem el que és la caseta de l'ermita i comprovarem les dues fases constructives, perquè la zona de l'àbsid, més al sud, veureu que és més alta que el reste de la nau. Si tenim un poc de temps, contemplem les meravelloses vistes i això és tot. Ja saps, jo em quede a casa, queda't a casa. Si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.